L'Espanyol B i el femení afronten les últimes 4 jornades de Lliga. Els de David Gallego, líders, campions i amb la primera posició assegurada, busquen acabar amb les millors sensacions per arribar en plena forma a la promoció d'ascens. Les de Joan Bacardit, amb la salvació virtualment aconseguida, s'endinsen en el tram més dur del calendari. Aquest dissabte visita el líder, l'Atlético de Madrid, i el proper derbi amb el Barcelona. Els objectius: competir i intentar donar la sorpresa. El filial viatja a terres gironines per jugar davant el Figueres, un històric del futbol català. Els locals apuren les seves opcions de classificar-se per al play-off. Els blanquiblaus volen acabar amb la mala ratxa de resultats de les últimes jornades. El tècnic espanyolista David Gallego, en qualsevol cas, té molt clares les prioritats. Yo considero que el equipo, ahora mismo el nuestro, está en el mejor momento de la temporada por juego, por intensidad, por agresividad en defensa. Muy contento de cómo estamos llegando, independientemente del resultado. Y si el equipo hace lo que pedimos el fin de semana, que son unos matices en concreto, que es crecimiento del equipo independientemente del resultado, y se hace, me dará igual como quedemos. El femení, de la seva banda, viatja a Madrid per jugar davant el líder. Les matalasseres, que només han perdut el seu camp davant el Rayo, estan lluitant pel títol de Lliga. Joan Bacardit està convençut que el seu equip tindrà opcions si competeix bé. Tinc les ganes de que passi una mica el que va passar aquí a casa, no? Que els hi vam complicar molt la vida, que vam tenir alguna opció per marcar, i ja estan bé, evidentment, però fins als 70 i algun no van ser capaços de batre'ns, no? I espero una mica això, que l'equip sigui capaç de tornar a competir, de donar la cara, de donar una molt bona imatge, i per què no donar la sorpresa, no? Crec que venim d'un partit molt bo contra el València, i aquesta és la dinàmica que volem seguir dissabte. Un dels grans problemes de l'equip aquesta temporada han estat les baixes. Malgrat aquesta circumstància, Bacardit destaca la força del grup. Tenim una plantilla àmplia, tenim jugadores que ho poden fer molt bé, falti una o falti l'altra, i com que no depenem de cap jugadora, al final aquesta és la nostra força, no? El grup i l'equip, i això s'està notant. Molta sort a tots!